Saps qui sóc? Em dic Montse Vilagrassa i tinc 38 anys. Fa 6 anys que treballo com a auxiliar administratiu a l'empresa Respira Energia. Les meves passions són ballar, anar a la piscina i sortir amb els amics. I el meu somni anar a viure amb la meva parella, en Carles, i casar-nos. Aviat farà 2 anys que col·laboro amb IMPD. Em vaig presentar a les eleccions al Consell Rector amb un programa que van fer amb l'Assemblea de Drets Humans de la Fundació Catalana de Síndrome de Down. I el 2 de juliol del 2016 va ser escollida vocal amb 135 vots. No m'ho creia. De fet, a les primeres reunions sempre votava en blanc perquè no entenia res. Amb aquests 2 anys he anat agafant confiança. Tot i que encara voto en blanc en alguna sessió. Ara ja sé per què ho faig. Soc la primera persona amb discapacitat intel·lectual que forma part del Consell Rector de IMPD. Crec que aquesta és la forma més autèntica d'integració, perquè si s'ha de decidir sobre nosaltres, ha de ser amb nosaltres. Junts treballem per donar veu a la discapacitat i que aquesta convisqui amb tot allò ordinari. Vam aconseguir petits canvis que van marcar la diferència. Es va fer una documentació accessible. Per primer cop es va acceptar que una persona amb discapacitat tingués assistent a les reunions. Hem lluitat per conscienciar els mitjans de comunicació. Hem participat a la ràdio. Hem fet més d'una conferència. I fa poc hem començat una campanya de conscienciació. I el futur? De moment encara em queden 2 anys com a vocal. Continuo pensant que ens queden moltes coses per millorar. Per això continuem treballant, entregant-nos a la causa i somiant.